La 14a Mostra de la Diversitat Cultural de Terrassa torna al recinte Firal. Aquest any posa l'accent en la dimensió pedagògica, potenciant les activitats adreçades a un públic familiar i de totes les edats, com sempre, amb jocs, balls, música i gastronomia. Bona nit, avui és 8 de març, Dia Internacional de la Dona, i a Terrassa s'han fet diverses activitats per commemorar-ho i també per recordar que la igualtat de gènere encara no s'ha aconseguit. Els farem un repàs de les activitats que s'han dut a terme, com aquesta aturada laboral amb concentració al Raval de Montserrat. Convertir el transport públic en una alternativa real de mobilitat i alhora lluitar contra el canvi climàtic és el que pretén el Pla de Transport que acaba d'aprovar la Generalitat de Catalunya, que dona prioritat a la T-Mobilitat, al busexpress.cat i també als serveis dels ferrocarrils. Cada dos anys se celebra la Mostra Multicultural, una cita que posa a l'aparador les diverses cultures que conviuen a la ciutat. La 14a edició se celebra la setmana que ve i posa l'accent en la dimensió pedagògica i enfocada a un públic eminentment familiar. Al cap de setmana, del 17 al 19 de març, Terrassa celebra una nova Mostra de la Diversitat Cultural. El certamen bianual, que arriba a la seva 14a edició, torna al recinte Firal. En aquest espai i en els carrers propers tindrà lloc una variada oferta d'activitats folklòriques, gastronòmiques, lúdiques i culturals. L'objectiu, com sempre, és retre homenatge als diversos orígens de la ciutadania de Terrassa i a les seves tradicions, alhora que es mostra la diversitat de cultures presents a la ciutat i que han ajudat a forjar la seva identitat actual. Aquest any la mostra posa l'accent en la dimensió pedagògica, potenciant les activitats adreçades a un públic familiar i de totes les edats, amb jocs, balls, música i gastronomia. Té un caràcter festiu, un caràcter cultural, i el que vol sobretot és reconèixer aquesta pluralitat cultural que conviu a la ciutat. Per tant, el que es tracta és de visualitzar també la feina que fan moltes entitats culturals a la nostra ciutat i sobretot crear aquest entorn de bona convivència entre cultures. Estamos súper contentos de poder participar en ese encanto y de poder participar en esas actividades que vamos a intentar que sea lo mejor, lo más agradable posible. Totes les activitats són gratuïtes, excepte les degustacions, que tindran un preu simbòlic d'entre 1 o 2 €. La Mostra de la Diversitat Cultural està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular. Com els dèiem, en motiu del Dia Internacional de la Dona, s'ha convocat una aturada a les 12 d'aquest migdia a tots els llocs remunerats i també en les tasques domèstiques. Aquest tipus de feina, que segueix fent majoritàriament les dones, representaria fins a un 5% del Producte Interior Brut del país. Treballadors i treballadores municipals s'han afegit aquest dimecres al migdia, Dia de la Dona, a l'aturada convocada arreu del món per protestar contra el masclisme en totes les seves formes. Assetjament, discriminació, precarietat laboral, bretxa salarial, pobresa, violència són només algunes de les múltiples cares que la desigualtat té encara avui en dia al món de les dones. Per aquest motiu, aquest 8 de març s'ha fet una crida a fer una aturada en els llocs de treball remunerats, però també en les tasques domèstiques i de cura, per fer visible la importància de la feina de les dones. Es calcula que aquesta feina invisible, aquesta doble jornada, suposaria un 5% del PIB al nostre país. Al Raval de Montserrat, la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Milgares, ha llegit un manifest per reivindicar el valor del treball de les dones. Continuem treballant per la igualtat perquè veiem que és molt difícil d'assolir, que moltes vegades hi ha també moviments que el que volen és que donem passos enrere i ens estem donant compte que és molt dur. Llavors, el que has de fer són actes visibles. Milgares ha volgut fer visible i posar en evidència públicament la incoherència d'un sistema social i econòmic que centra el valor en el treball productiu i obvia la resta. En aquest sentit, ha reivindicat que aquestes tasques no reconegudes són imprescindibles per a la reproducció i el sosteniment de la vida humana. L'Hospital Mutua de Terrassa ha aprofitat aquest 8 de març per organitzar una jornada sobre la violència de gènere. Aquest any la xerrada s'ha centrat en l'àmbit de l'adolescència, una etapa de la vida on es comencen a configurar patrons de conducta. Els mateixos joves han estat qui han reflexionat sobre relacions i estereotips.
20 dones han estat assassinades pels homes que en teoria les estimen en el que portem d'any. Més enllà del balanç de víctimes mortals, milers de dones pateixen violència de gènere cada dia perquè a banda de les pallisses, les tortures psicològiques o la violència sexual i econòmica, existeixen altres tipus de maltractaments més subtils que sovint passen desapercebuts. Els i les joves repeteixen els models i els patrons de conducta dels adults i són la signatura a aprovar per aconseguir una societat igualitària i sense violència. Mútua de Terrassa ha dedicat en aquest 8 de març la 7a jornada sobre violència de gènere a abordar les repercussions en l'àmbit de l'adolescència. Any rere any, no, anem abordant des de diferents punts de vista. Jo penso que és important no només centrar-nos, no, en allò que és la violència explícita, no, la física, que és potser la més cridanera, el número de mortes, sinó tot allò que al final comporta a que passi aquesta explícita, no? I que al final el treballar en tot això com a prevenció, com a detecció i identificació. Nosaltres ho fem com a professionals de la salut des del nostre àmbit, però evidentment, com que és una violència estructural, ha de tenir una resposta global i des de tots els àmbits. Coincidint amb aquesta jornada, l'Hospital de Dia d'Adolescents presenta l'exposició Violència de gènere, no passis. Els mateixos joves han reflexionat sobre conductes, relacions, estereotips o fins i tot la música que escolten i han trobat tipus de violència que moltes vegades són invisibles si no es miren amb ulls crítics. I el Dia de la Dona també es commemora el Banc de Sang. 12 hospitals de Catalunya han rebut amb una xocolatada a totes les dones que han anat a donar sang. És el cas del Banc de Sang i Teixits de Terrassa, que a més ha convidat el grup de dones de l'Associació de l'Histiocitosis que ha visitat el centre. L'eslògan d'aquesta campanya de donació és Dona que dona sang, en referència a la desaparició d'una bona part dels accents diacrítics proposats per l'Institut d'Estudis Catalans. L'any passat, més de 91.500 dones van donar sang a Catalunya. Una de cada cinc ho va fer per primera vegada. El Vallès Occidental ha guanyat població en els darrers 6 anys, mentre que a Catalunya s'estanca. A la comarca hi viuen avui més de 900.000 persones. Tot i que des del 2010 el saldo migratori extern ha estat negatiu, a partir del 2015 es recupera i s'incrementa, ho diu un informe del Consell Comarcal. La població del Vallès Occidental ha augmentat un 2% en els últims 6 anys, quan el conjunt de Catalunya gairebé s'ha mantingut intacte. El 2016 es tanca amb 17.710 habitants més a la comarca, on avui resideixen 904.240 persones. On més ha crescut, tant en percentatge com en valors absoluts, és a Sant Cugat, 7.716 habitants nous, un 8,8% més de població. Terrassa guanya 2.397 habitants en 6 anys i amplia la distància amb Sabadell, que en creix 908. La diferència entre les dues capitals és ara de gairebé 7.000 habitants. En canvi, la població baixa especialment a Cerdanyola i Badia i, en menor mesura, a Gallifa, Sant Llorenç Savall i Rellinars. En la primera dècada del segle XXI, tots els municipis havien guanyat habitants, 162.000 en tota la comarca, excepte Badia, que en va perdre prop de 2.000. Tot i aquesta situació de crisi econòmica, tot i la marxa de població estrangera amb les seves poblacions d'origen, tot i que els índexs d'atur que hi havia a la nostra comarca no ha perdut població. Jo crec que això és una dada a tenir en compte, que demostra que la nostra comarca continua sent atractiva per part de molta població. Tot i que des del 2010 el saldo migratori extern ha estat negatiu, el 2015 es recupera i s'incrementa en 1.272 persones. Venen bàsicament d'Amèrica, però també en menor mesura d'Àfrica i Àsia. La migració interna sempre ha estat positiva, a raó de 3 habitants nous provinents de la resta de Catalunya per un de la resta de l'estat espanyol. El creixement natural, la diferència entre els naixements i les defuncions, també segueix sent positiu, però amb una tendència a la baixa. La Generalitat ha aprovat el Pla de Transport de Viatgers 2020. Aquest document preveu incrementar 10 milions d'usuaris de rodalies i ferrocarrils al Vallès Occidental. Per absorbir tal demanda caldrà 15 nous trens, és a dir, 130 milions d'euros. Convertir el transport públic en una alternativa real de mobilitat i alhora lluitar contra el canvi climàtic.
és el que pretén el Pla de Transport de Viatgers de Catalunya 2020 que acaba d'aprovar la Generalitat. El govern vol actuar en la millora de l'oferta ferroviària i del servei d'autobusos, així com potenciar la coordinació i la intermodalitat. El document prioritza reorganitzar rodalies per garantir la fiabilitat del servei i assumir-ne les competències. En aquest punt es vol incidir en reduir la saturació a les hores punta i millorar les freqüències. A Ferrocarrils, els objectius del pla són consolidar els perllongaments de Terrassa i Sabadell. La previsió és que el 2020 aportin 10 milions d'usuaris a la línia del Vallès. Per absorbir aquest increment, el govern ja ha iniciat els tràmits per adquirir 15 nous trens. Les noves unitats s'aniran incorporant a partir de 2019 i suposaran una inversió total d'uns 130 milions d'euros. En l'àmbit del transport públic per carretera, els objectius són finalitzar el desplegament de la xarxa d'autobusos express.cat, així com executar noves estacions i millorar la velocitat comercial. Fins ara ja s'han implantat el 80% d'aquestes línies. Des que es van posar en marxa les primeres, el 2012, la xarxa ha transportat 28,2 milions de persones. El pla també contempla la realització d'estudis específics de necessitats de transport públic a totes les comarques. Una altra de les prioritats és la implantació de la T-Mobilitat, com l'eina que permetrà la integració tarifària de tot Catalunya a partir de finals de 2019. També actuarà com a plataforma única d'informació del transport públic amb tots els serveis i operadors. A més, s'elaborarà un pla d'accessibilitat del transport públic perquè el 2020 tot el servei estigui adaptat i es redactarà un nou pla per millorar la informació a les estacions. El Teatre Municipal La Sala de Rubí acull aquest dimecres el segon congrés de la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central. Aquest congrés forma part del procés assembleari final de les federacions i unions territorials de Comissions Obreres de Catalunya abans de la celebració de l'11è congrés que s'ha de fer del 4 al 6 d'abril. No és una data escollida a l'atzar, diuen, perquè el sindicat té molt present la precarietat laboral que pateixen les dones amb més duresa que els homes, la bretxa salarial i la violència masclista que adoba la societat patriarcal i capitalista en la que vivim, diuen. Enrique Rodríguez, actual secretari general de Comissions Obreres de la Unió Intercomarcal del Vallès i de la Catalunya Central, encapçala l'única candidatura que s'hi presenta. Els 214 delegats i delegades del sindicat hauran de votar la candidatura de Rodríguez i la nova direcció, formada per 10 persones, paritària i renovada al 70%. Les Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central. Tenim com a... La Generalitat ha premiat 10 empreses per la seva eficiència energètica. Els guardons busquen reconèixer les empreses que han dut a terme projectes o actuacions destacades en el camp de l'estalvi, l'eficiència energètica, el foment de les energies renovables i també les noves tecnologies. La Generalitat entrega a Terrassa els Premis d'Excel·lència Energètica a 10 empreses, entitats i institucions catalanes. Aquest dimarts al vespre, la sala d'actes del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha acollit una nova edició de l'entrega d'uns premis que busquen reconèixer les empreses que han dut a terme projectes o actuacions destacades en el camp de l'estalvi, l'eficiència energètica, el foment de les energies renovables i les noves tecnologies. El conseller d'Empresa ha destacat en un format d'entrevista de ràdio feta pel meteoròleg Francesc Mauri que Catalunya ha d'estar a punt per a la nova revolució 4.0. Catalunya va participar en la revolució industrial, la primera revolució industrial, ho va fer també la segona, ho va fer la tercera i tenim l'oportunitat de fer-ho la quarta. És una revolució que integra la indústria, però també integra l'energia. Llavors, el mateix que estem fent amb el Pacte Nacional per la Transició Energètica, ho estem fent per la indústria, i ho estem fent per la mobilitat, i ho estem fent per tots aquests àmbits. El jurat ha reconegut a un grup d'empreses i entitats que han col·laborat en el projecte E-Casa, una instal·lació que recrea el funcionament d'una llar energèticament eficient i sostenible. Aquest projecte és el paradigma del model energètic que recull el Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya. En la modalitat d'actuació, el premi ha estat pel projecte La xarxa espavilada d'Olot, impulsada per l'Ajuntament d'Olot i Gas Natural Serveis Batia Olot. En l'àmbit local s'ha distingit el Consell Comarcal d'Osona pel seu sistema de telegestió energètica mancomunada amb 36 equipaments municipals de la comarca. Pel que fa a la renovació energètica d'edificis, l'arquitecte Maria Àngels Negre ha estat reconeguda per la rehabilitació integral de la residència d'estudiants Maragüell, a Sant Gervasi. En la modalitat de mobilitat elèctrica, el premi se l'emporten les empreses Estabanell Energia i Avectra Mobility Service, que han desenvolupat el projecte eMobilitat.cat.
Una menció d'honor ha anat per l'Ajuntament de Santa Perpètua de la Moguda i l'Associació de Municipis de l'Eix de la Riera de Caldes per la cessió temporal de vehicles elèctrics a empreses i particulars. L'àrea de sensibilització ha estat per la Cooperativa d'Iniciatives Sostenibles Tarpuna. En aquest apartat, una menció d'honor ha estat per Social Forest, dedicada a la producció de biomassa amb joves en risc d'exclusió. En l'apartat d'internacionalització, el guardó ha recaigut a l'empresa de Vic Sud Energies Renovables, amb oficines a Perú, Xile i Argentina. Un dels premis més aplaudits ha estat el de la trajectòria d'excel·lència energètica que ha recaigut en el grup de gestors energètics per organitzar més de 200 actes des de la seva fundació sobre l'eficiència energètica i energies renovables. Els bombers de Terrassa han celebrat aquest dimecres una missa de commemoració del patró del cos de bombers, Sant Joan de Déu. L'acte s'ha fet a les 12 del migdia al Parc de Bombers de Terrassa, situat a l'Avinguda de Barcelona. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha assistit a la missa. Després de l'acte religiós, els assistents han gaudit d'un aperitiu de celebració per la festivitat. El patró dels bombers és Sant Joan de Déu, que va ser un religiós portuguès del segle XVI, fundador de l'ordre hospitalari que porta el seu nom. És venerat com a sant per l'Església Catòlica i se'l considera patró dels bombers a Espanya i també a altres països per haver salvat els pacients de l'Hospital Real de Granada durant un incendi. No tindria cap sentit. L'home és curta i val la pena, doncs, donar-li un sentit a la nostra vida. El Cubés Esfèric de l'Hockey Lliga Femenina compta amb un nou entrenador. Es tracta de l'exseleccionador espanyol femení absolut Joan Soler Prats. El tècnic barceloní de 49 anys i resident a Sabadell ja va dirigir l'equip de Gijón en el darrer partit. Soler substitueix en el càrrec Santi Llobet, que ha deixat la banqueta garenca per motius personals, tot i que es manté en l'organigrama tècnic del club. Es converteix, doncs, en el tercer entrenador d'aquesta temporada, després del mateix Llobet i d'Octavi Font. Joan Soler va ser segon entrenador del Vic a finals dels 90, amb qui va guanyar una Copa del Rei. També ha dirigit el Mataró, amb qui va pujar a primera divisió, el Barça i l'equip femení del Sant Cugat. Dirigint la selecció espanyola absoluta femenina, el tècnic barceloní va guanyar el Campionat del Món del 2008 i l'Europeu del 2009. Tot i estar allunyat de les banquetes en els últims anys, Soler confia en revertir la dinàmica de l'equip. És la dinàmica que portava l'equip. Tot just fa una setmana que porto l'equip, encara no. Jo crec que hem fet un canvi d'actitud, que jo crec que és l'actitud el que falta. Vam fer un canvi d'actitud a Gijón, ens vam posar un 0-3 defensant molt bé, evidentment un partit complicat, i després l'equip contrari va girar la truita, no? Però em vaig quedar amb la conclusió de que posant-hi actitud jo crec que podem tirar coses endavant, no? L'Embol Terrassa continua mantenint intactes les opcions de descens a la Lliga Catalana després dels resultats d'aquesta 19a jornada. El conjunt que dirigeix Jordi Valdivia va derrotar dissabte el Molins de Rei per 33-24 i es col·loca només 4 punts a les places de descens. A més, els agrencs tenen encara un partit pendent per disputar, precisament el de la primera volta a la piscina, a la pista, volíem dir, del Molins, que jugarà el 12 d'abril. Després d'uns primers 10 minuts de tanteig, l'Embol Terrassa va exhibir el seu millor nivell contra un rival que lluita per salvar-se. Al descans ja guanyava per 6 gols, 19-13 diferències que es van ampliar a la segona meitat. Els dos propers partits dels agarencs seran claus en la lluita per pujar de categoria. Diumenge reben precisament el tercer classificat, el Sant Andreu de la Barca, que ocupa actualment l'última plaça de descens. Neus Munté agraeix els èxits aconseguits per les seleccions catalanes de corfbol. La consellera de la Presidència ha rebut dimarts a la Generalitat els combinats absolut i de categories inferiors pels èxits aconseguits el 2016. Recordem que Terrassa té una bona colla de jugadors i jugadores internacionals. La consellera de la Presidència, Neus Munté, ha rebut aquest dimarts a la tarda al Palau de la Generalitat a les seleccions catalanes sub-15, sub-17, sub-19, sub-21 i absoluta de corfbol. Amb la trobada, Munté ha volgut agrair els èxits aconseguits per aquests equips durant el 2016.
destaquen sobretot la medalla de bronze aconseguida per la selecció absoluta a l'Europeu d'Holanda, així com el bronze de la sub-15 a l'Europeu d'Hongria. El curvol és de les poques disciplines esportives en les quals Catalunya pot competir oficialment a nivell internacional, d'aquí que la recepció d'aquest dimarts hagi tingut un clar missatge polític. Quan parlem del corval i quan parlem de Catalunya podem trobar moltes similituds des d'aquest exemple que doneu de coratge, de feina, de responsabilitat, d'esforç, els triomfs que heu aconseguit gràcies a tot això, a la suma de tots aquests esforços, però tota una excepcionalitat que volem convertir en normalitat. Vosaltres, representant el país a través del corval, no us dediqueu només a fer esport, sinó que també porteu un ideal, en aquest cas doncs, de país esportiu, però per què no també un ideal de país en plenitud. Us volem agrair, us volem reconèixer i sobretot us volem esperonar perquè aquest ideal, que avui només vosaltres i uns pocs més podeu representar en plenitud, tant de bo ben aviat la resta de la família esportiva del país també pugui fer-ho. Som excepció i som pioners a Catalunya. No hi ha cap altre esport, no hi ha cap altra federació que porti tants equips, ni tants nanos, ni nenes, nens, joves, que porti tants equips a competir pel món representant Catalunya com ho fem nosaltres aquí. Des de la vessant esportiva, l'objectiu de la selecció absoluta amb la participació de diferents jugadors i jugadores agarencs és mantenir el nivell en les properes competicions internacionals com l'Europeu del 2018 i el Campionat del Món del 2019. El Club Natació Terrassa va sumar 15 medalles al 16è torneig social quart trofeu Hirota de Karate que va organitzar el passat diumenge a l'àrea olímpica. La competició va plegar 130 karateques procedents de 7 clubs, com el Sant Jordi Gym i el Fesbola Gym de Terrassa, el Karate Acció Sant Martí i l'Hirota de Barcelona, el Gimnàs Marín de Cerdanyola i el Fudeixin Dojo de Girona. El torneig es va desenvolupar en les modalitats de kata i de comitè per equips. El Natació Terrassa va guanyar en 3 categories, català B infantil i en comitè Open individual femení de la mà d'Andrea Blanco. I avui acabem l'informatiu amb una exposició al Centre Cívic Montserrat Roig, a Can Anglada. La mostra ens explica la crisi dels refugiats i ens ajuda a desmuntar rumors xenòfobs que, en aquestes situacions, volíem dir, acostumen a circular amb massa facilitat. Dins les accions de difusió i conscienciació a la població sobre el drama dels refugiats a Europa, una exposició recorrerà els centres cívics i biblioteques de la ciutat, començant pel Centre Cívic de Can Anglada al Montserrat Roig. La mostra desmenteix amb dades contrastades els missatges xenòfobs i els rumors que s'escampen sobre la crisi de les persones refugiades. Des que va esclatar aquesta crisi al Mediterrani, que l'Ajuntament impulsa tallers, conferències, contacontes, cinema i exposicions sobre aquesta temàtica. La mostra forma part de la campanya per l'acollida de refugiats que fa Terrassa. Aquesta acollida consta de 3 fases: primera acollida, integració i fase d'autonomia de les persones nouvingudes. En aquesta primera fase, la ciutat pot acollir fins a una 40ena de persones. Des de fa mesos, els diferents serveis municipals i entitats implicades en els processos d'acollida desenvolupen una tasca de coordinació i formació dels participants. L'Ajuntament també ha contactat amb d'altres institucions i entitats especialitzades per gestionar eficientment l'arribada d'aquestes persones a la ciutat. Dins d'aquest àmbit també s'ha impulsat la taula del refugiat, un espai de participació amb l'objectiu de plegar totes les entitats implicades i a la ciutadania preocupats pel conflicte de Síria. Ho deixem aquí. Sàpiguen que poden seguir informats, com sempre, a la Ràdio Municipal de Terrassa, a través del Terrassa Digital i les nostres xarxes socials. Que passin una bona nit.